Estem aquí a Banyoles amb la Diala Diarra de l'associació Alegria Caro. Ens podries explicar una mica en què consisteix el vostre projecte? Sí, hem juntat per fundar aquesta entitat, sobretot per empoderar a les dones africanes que visquen aquí a Banyoles. Quan surten a carrer, surten només cap de setmana per fer compra, però quan acaba la compra ja torna a entrar dins i no sortir a casa. Llavors hem fundat aquesta entitat perquè la dona tenga excusa de sortir a casa, relacionar-se entre nosaltres i conèixer la cultura que estem visquint i el país que estem visquint. Ara mateix estem treballant com 22 projectes socials a dintre de la nostra comunitat com a fora de la comunitat. Ens pots explicar algun d'aquests projectes en què consisteix? Fem deporte, perquè les dones és molt important que se cuida la salut, que se cuida el benestar. L'alfabetització, que la dona és molt important, que sabe que llegir, escriure i parlar català, que pot sortir sense ningú acompanyament, sense estar endarrere de ningú. I també fem la costura. A través de la costura la dona pot relacionar-se, podem parlar, podem treballar tot el tema que ens preocupa a casa, que ens passa al carrer. També tenim un projecte d'educació, que és taller de deures, molt importants, que quan tinguem fill i filla aquí, que saben que fer deures, que tornen a l'escola amb la feina feta. A part del voluntariat que hi ha, etc., genereu algun tipus d'activitat econòmica? Fem coseta per vendre, no? Per generar diner, per pagar el nostre local. Us heu plantejat crear, per exemple, una cooperativa? De moment no, però estem pensant, perquè és una de les formes que ens podem sortir d'aquest problema econòmica, no? Què creus que faria falta perquè més persones migrades o d'origen migrat engeguessin els seus propis projectes? Tenim que creer a nosaltres misma. Tota la cosa que fem des de país d'origen, tenim aquesta experiència. Nosaltres, l'educació que tenim allà és educació comunitària. Hem nascut a dintre d'una comunitat. No només a la meva mare i al meu pare que m'eduqués, a tota la gent de la comunitat que m'han educat.